Ei, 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 ja tornem a estar aquí, a punt per fotre-li canya. A veure, què teníem? Recordem una mica, tenim en Metal, de moment és una larva inútil, i tenim en Daurat, que ull amb això, ull amb això. Habilitat, adaptabilitat, potència i moviments del mateix tipus del Pokémon. Aquí, de forma, perquè sí, no entenc massa bé per què, el placatge em fa 50 de mal, que és més del que fa normalment. Amb l'estap a favor faria 75 de mal, és a dir, si li sumaria la meitat del mal que fa. Però amb l'habilitat, adaptabilitat fa el doble, és a dir, aquí un placatge d'aquest home no fa 50, fa 100, és a dir, un placatge fa el mal d'un terremoto. Ull amb aquest Pokémon. L'únic problema que té és que m'ha sortit dolent en defensa i això ens pot fer patir bastant. Los inmigrantes son unos vagos que nos quitan el trabajo, los trabajos. No sé què ha dit exactament. Vale, un neonazi. Anem a rebentar un neonazi, vinga. Va, Metal! Canvi, de moment els nivells estan bé. No sé a quin punt comencen a tenir nivells més alts. Jo sé que allà on vaig perdre els vull tenir... Allà on vaig perdre el Loque l'altra vegada els vull tenir al nivell 10. Mireu això. Mireu això, quin placatge. Ui! Hòstia, jo crec que l'hauria de matar, Un Nidoran nivell 3... Amb la força del placatge que té, tio. Hòstia, i me l'enverina, la mare que el va parir. Jo crec que hauria d'haver matat d'un cop, I m'envia un Pidgey. Sí, és que vull entrenar en Metal, tio, és que no hi ha més volta de full, si no ens quedarà enrere, no servirà d'absolutament res aquest home. I tornem a fer el canvi. Estic arriscant bastant, perquè amb la merda de defensa que té en Daurat tampoc és l'indicat per... Quan em treu el verí? 2 peces. Tampoc és l'indicat per fer això que estic fent. Aquí em falta un Pokémon tipus... Ui... Que apurat, això. Hòstia. Aquí l'indicat seria tenir un Pokémon amb una bona defensa per aquest principi. Una Pokéball! El verí... em sobreviurà el verí, no? A veure si puc arribar a l'infermera Joy i no gastar un antídot aquí. A veure... Doncs molaria tenir un Pokémon... No puc fugir, tio? Hòstia puta, és que... No, si faig ara el canvi... És que, tio, ho estic passant malament, Ho estic passant realment malament. Si faig el canvi amb en Daurat ara, em farà un placatge i me'l matarà. És que... Mira, no sé què ha passat i ara he pogut fugir. Buah, que em sortiran 30.000 bitxos, tio, mira, en tata. Ratata, que em vas costar un Loque. Espero que tu, Metal, no m'ho facis, Veus? Daurat ha sobreviscut a la intoxicació. M'ho imaginava. Vale, doncs anem a curar i lluitarem amb aquest... Oh, un Hoppip! De dia hi ha Pokémons diferents, estic veient aquí, No puc fugir, tio. Vale. Mira-la. Sabia que era a prop. Sóc una metgessa i tant. D'acord, serà un moment. Vale, què hi ha per aquí? No ho sabia, això. Ui! Ei! Un Bulbasaur! Millor que m'asseguri de portar Pokéballs suficients per no deixar-lo escapar. No crec que pugui tenir una altra oportunitat. Hòstia, doncs en Bulbasaur és bastant clar, En Bulbasaur és bastant clau.
que passa és que tinc molt poques boles, tio. O sigui, de boles en tinc de grans, però de pokéballs en tinc... En tinc poquetes, I què faig? Puc comprar o no? Fem que només pugui fer servir objectes que em trobi. Però és que em faltaran pokéballs, Perquè Bulbasaur potser les gasto totes. Bueno, ho intentem o què? Farem... no sé quin nivell serà. És que potser està fort, Potser està més fort que jo. Espero que sigui nivell 5. L'atacarem amb en daurat, no crec que el mati, llavors canviarem en Metapod i... a veure... I... ¡Vamos! Vamos a intentar-ho. Bulbasaur! Nivell 10! Però què és això, tio? Què collons és això? No l'atrapo ni de puta conya, nivell 10, és que em matarà més. Joc més ràpid, ja quan li trec. I em fa un placatge i veure quan em treu. Un altre placatge. Em fallo un altre, i jo ja no n'hi puc fer més perquè em mata. Que mal. Fa placatge quan em treu, su puta madre. No, li cardaré una Pokéball. Ja. 1, 2, 3... No! Grunyit. Grunyit no ens fa res. Merda! Càsia! Pensava que entrava, tio. Pokéball. Vamos. M'estic arriscant massa. I aquestes del Xinus, 1, 2... No. Grunyit. Pokéball. Va, atrapa't, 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 sisplau. 1. No, aquestes del Xinus no van, Em quedaré abans sense Pokéballs o em mata un Pokémon ell. Va. 1. Res. Res de res. La última... No. 1, 2, 3... ¡Toma! ¡A la última, vamos! No m'ho crec, tio! No m'ho crec, i tant! Es dirà Saurio. Es dirà Saurio. Aquesta bèstia. Ara sí, ha canviat tot, Ha canviat tot. Això ho ha canviat tot. En Saurio, a la última bola, tio. ¡Vamos, Saurio! Toma ja! M'he arriscat, però ha sortit bé, ja amb en Saurio. Nivell 10, ara sí, això ja té una altra pinta, Relaxat, habilitat espessor, no m'interessa gaire. I aquest em puja defensa! Bueno, de per si, en Bulbasaur és un Pokémon lentíssim, però ja, bueno, o les seves evolucions, no és un Pokémon ràpid. Per tant, que em baixi a velocitat, bueno, serà un Pokémon hiperlent, bueno. Però em puja defensa! Em puja defensa per fer un Pokémon amb defensa! Tot i que molaria més defensa especial, crec, també t'ho dic. Però, bueno, no ens queixarem. I què té, Yam? De moviments. Placar... És un Pokémon físic o és un... És un Pokémon especial, en Bulbasaur. Atac. És especial, És un Pokémon especial. Llavors, placatge em suba bastant la polla. Llavors, xucladora. Ah, és drenadora! Like it! I fuetada liana, això és Látigo Cepa.
Vale. Bueno, de moment d'atacs no m'acaba de condir massa. Però... Però bueno, m'ha de prendre algun especial. Cura-me, sí! Vale, el vull provar, aquest home. Ai, per si de cas, mai... Curar 2 vegades, mai se sap què pot passar. A veure, Pokémon, et vull provar, Saurio... A veure què tal. Bueno, amb un Pokémon salvatge precisament no. Oh, el meu Ekats! El meu Ekats! També et dic que estem sense Pokéballs, És a dir, no podem capturar Pokémon de cap ruta, si canviem de ruta, que no sé quan acabarem aquesta ruta, perquè no tenim una puta bola. Què faig amb aquesta llauna? Aquí no hi ha bessures al terra. Va! Vamos, Saurio! Vamos, Saurio! Vamos, Saurio! Buf, és que no hi marxaràs amb el cul esquat, tio. Fuetada liana, directe, tipus... De tipus herba, es tapa a favor, mira, goodbye Diglett. Molt bé, Saurio, molt bé. Un Caterpie. M'agrades molt, Saurio. Caterpie, però jo he d'entrenar aquests dos persons. Vale. És que, tio, si no se'm quedarà molt enrere. I estic veient, perquè normalment jo he vist que els Lokis sí que poden comprar Pokéballs, però jo ho faig aquí... Em poso les normes que em dóna la gana. I llavors, si no puc atrapar tants Pokémons, he d'intentar potenciar els que tinc. Què m'ha fet? M'ha baixat la velocitat, m'és igual. Placat, bueno, m'és igual no, perquè ara m'ataca. I... Mira quin placatge! Mira quin placatge! Tenim bon equip, comencem a tenir un equip dibuixadet. Un Cubone. Sí, farem Metal i farem Saurio. Hòstia, aquest té molts Pokémons de tipus terra, Un Cubone. Va, a veure si em puja al nivell 7 amb Metal, mica en mica, pim-pam, i ho anem gestionant tot, És més fort el placatge, però com que té l'estapa a favor, jo diria, no sé els càlculs, però jo diria que és millor així. Està al 6, ja hi ha aquest Cubone. Està al 6, atenció, Fuetada liana! Vinga, cap a casa! 38 puntets, molt bé. Metal nivell 7, perfecte, de velocitat 0, d'atac 0. Roja derrotat amb el pixapí aquest. Vale. No anem mal, no estem malament. No estem gens malament. Següent. Surten molts Pokémon salvatges, Un Repelentete... Em aniria molt i molt bé. Soc una metgessa ambulant, vols curar els teus Pokémon? Sí, d'acord, serà un moment. Ja està. Vale. Tornem a posar en metal·lúrgia davant. No hi ha cap objecte, no, per allà? No sé, de vegades... En Pokémons així deixen anar algun objecte. Al darrere? No. Aquest té pinta que no. Hòstia, vaya sorpresa, I l'altre dia no ho vaig veure, això. Si no, otro gallo cantaria, que diuen. Els del país del costat. Va. Els insectes són el millor tipus de Pokémon. Bueno, Perdona que discrepi, Un Caterpie contra un Metapod. Vale, de vegades em passo de retrasat, Vale, amb tot lo del Bulbasaur no sé si arribarem allà on volia arribar. Però ens hi acostarem. Lluita...
Ala, un placatge per tu. Mira, mira, mira. Ui, quasi l'aguantes, coquet. Quasi l'aguantes. Hòsties! Un Butterfree. Un Butterfree em preocupa més, Un Butterfree em preocupa més. Què puc fer? Tindrà... És especial. Qui teníem amb una defensa especial en daurat, no? M'enverinarà, em farà 1000 putes merdes d'aquestes. En Bulbasaur aquí no em pot servir. És daurat, això. És daurat sí o sí, Nivell 7. Placatge. Confusió. I amb quan em treu? Bueno, perquè està pujat en defensa especial. Bé. El meu Butterfree farà molt més mal, la seva confusió. Buf! Bueno, s'ha fet bé això, s'ha fet bé. Puja a nivell fijo. Nivell 8, en daurat. Molt bé. I li puja 2 de defensa especial, perquè a més deu donar EOS en defensa especial al Butterfree. 2 en defensa, està guai. Molt bé. Guai. Mira tot el que puja. Oh my god, 2 nivells de cop! Molt bé. I vol aprendre grunyit. Li ensenyem grunyit, sí. Per... cop de mà, combats dobles, pot servir, però no m'interessa massa. I un Metapod. Metapod que segur que només tindrà fortaleza. Metapod sí que he d'aprofitar per potenciar Metal una mica. Vale. Estic fart d'anar fent això del canvi, Daurat molt bé, contra en Butterfree. Ha sorprès, Bueno, aquest Metapod costarà una miqueta més. Joder. Perquè, esclar, es va pujar la puta defensa. Però mira, quins placatges que fot aquest home. Quins placatges que fot. Més, vinga, Metapod. Bon intent, però res a fer. Vale, busca cuques. Busca'm la cuca a mi. Vale. Toca curar, tio. Estic pesat, aquí, anar curant a cada puto combat. És perquè he d'anar fent els canvis aquests i es va debilitant. Bueno, què, em deixareu passar? No, torna! T'he guanyat, torna a la Pokéball, Chikorita. Tio Chikorita, Què fas? Per què m'agafes dels peus? He guanyat, em pertanyen, però què? Li ha pillat les bambes, mira com corre. Ah, jo l'hauré de guanyar i quan el guanyi em donaran les bambes, suposo. I per aquí no hi podré passar. Vale, qui tinc a davant? Tinc en Meta, no? En Metal. En Metal·lúrgia. Hòstia, ve a poc, Soc únic i alternatiu. Vale, aquí crec que ja començaran a estar més forts, Un Marill, bueno, un Marill bé. Enviem el nostre Saurio. El nostre Saurio. De tranquis. Pistola aigua no m'hauria de fer... Mira, no li treu res. Patada Liatana. Ai, Liatana. Veia la Liatana. Liana. Esport aquàtic no sé què és. El poder del foc ha disminuït. És... Com es deia això? Un atac tan de merda que no sé ni com es diu en castellà. Bé, Metal, nivell 8. Déu-n'hi-do. Ah, aquest és el cabron aquell d'en Furret, tio. És el cabron d'en Furret. Bueno, començarem Metal i traurem en Saurio, Traurem en Saurio perquè no me'n fio. No me'n fio de la defensa de Líbia. I aquest em fa risc defensa. Aquí no em vull arriscar, Aquest...
Li faré una llavor xucladora. Aviam quan em treu. No em vull arriscar amb en Furret perquè pot ser dolent, Anem curant, mica en mica. Anem curant mica en mica i anem a placatges. Esgarrapada, els aguantem força bé i amb un placatge li trec una merda amb el placatge. Li trec una puta merda amb el placatge. Aviam si li faig més mal amb fueta liana d'aquesta, ja que això m'està a favor. Sí, poder sí, una mica més. L'atac més fluix, però com que som de tipus planta... Esgarrapada, bueno, Furret sembla que l'haurem vençut, Mira, mira, ui, amb les drenadores cap a casa. Cap a casa no, cap al terra. És cap on vas, cap al terra. 138, 114, molt bé, nivell 11 en Saurio. Superbé. Hòsties, que bé. Bueno, encara estem a prop, vale. Farem un combat més i per avui ho deixarem perquè crec que després d'aquest combat que faré ara ja venen els xunguillos de l'altre dia, Per tant, lluitarem contra aquest home. Sí, mira, els d'aquí dalt, bueno, la pava aquella de l'esquerra i aquesta petita la que em va guanyar. Aquests dos ja són el xungo, per tant, fem aquest combat. I demà, la venjança. La venjança. A no ser que aquest em porti problemes. No, Marrils ja estan més forts aquí. Els Marrils els tenim controlats, Saurio, pim-pam, en mica, anar fent, tranquil·lament. Atrapat amb una... baixa la defensa, això no m'agrada, però, bueno, baixa la defensa i ell em farà... em farà pistola d'aigua, vull dir que... Ja pots anar baixant, crac. Ja pots anar baixant perquè ara igualment canviaré de... faré canvi. I se'm resetejarà. Sí. Matar el 106, matar el nivell 9, estem a punt de lo que ens interessa. Atenció que estem a punt de lo que ens interessa. I un Furret, els dos tenen el mateix equip, sí, doncs farem-lo el mateix. Matar-lo. Canviem a Saurio, unes drenadores per anar recuperant videta. Tenen el mateix però aquest els té un nivell per sobre, diria. Per tant, Saurio... Pim-pam, en mica, sense presses. Vísteme despacio que tengo prisa, que diuen, Llavor xucladora, risc defensa... Risc defensa m'emprenya una mica perquè es puja la defensa i es fa més llarg el combat. Però bueno. Anem curant, li anem traient amb les drenadoretes. Fuetada lietana. Lietana ja està, ja li he canviat el nom per sempre. Li trec menys, vull dir, m'està emprenyant una mica més aquest home. Però bueno. Fuetada lietana. Semblo dislèxic. I acabarem amb una fuetada laietana. Aquesta és la fuetada laietana, la definitiva. Pam! Cap... però estava tot pensat. Estava tot pensat. I cap al terra, Furret, cap al terra. 159, 133 i nivell 12, atenció. 3 en defensa. Era naturalesa... Ai, sí, naturalesa favorable, no en defensa. Atac especial 2, a veure quan aprens un atac especial. Està bé. Saurio està bé. Saurio és una gran adquisició. Perfecte, doncs res, gent. Anirem a curar per afrontar tot el que es ve demà. Demà evolucionem en Metal i el més important de tot, tindrem la revenja. La revenja és un plat que serveix fred. Poc més. Demà, més i millor.